a fer feina amb la CUP, que crec que és una manera fantàstica de com organitzar no només les candidatures, sinó com organitzar qualsevol moviment polític, no? No a partir de l'ambició de qualsevol aspirant a líder de res, sinó a partir de la responsabilitat, no? Jo crec que, almenys, no sé, és la meva experiència, i suposo que tots els cupaires i les cupaires deu ser una mica el mateix, no? Que et fica, no et fiques per una qüestió de pura responsabilitat, no? Perquè penses, jo què estic fent quan tanta gent ha lluitat abans i altres latituds i laxituds que deies tu, quan hi ha tanta gent lluitant i tanta gent que lluita, no políticament, sinó simplement per sobreviure, l'apel·lació que un sent és a la responsabilitat, no? La responsabilitat personal de participar en un moviment com la CUP, que és realment transformador, i sobretot, jo ho has dit molt bé, no? D'un país que comença, que la flaia del qual comencem a sentir, no? M'ha agradat molt la teva cita a la revolució als revolucionaris nord-americans, perquè, clar, jo això sempre que puc ho utilitzo, no? Perquè la independència nord-americana la van fer uns prohoms, no? Washington, Hamilton, Adams, Franklin, tota aquesta gent, i queden com tots junts els bitllets, no? Surten tots cadascú té el seu bitllet i tot això, però entre ells no es podia sofrir, ni es parlava, ni clar, sempre penses que amb el Junqueras i el Mas, dius, hosti, vull dir, també els processos d'aquests, a vegades les animadversions personals o els problemes personals amb la història s'obliden, no? Però és un procés també de balanceig d'objectius i de horitzons que moltes vegades no són compartits en aquell moment, però passat el temps es veu que més o menys sí que era el mateix, no? I sempre ho poso com a exemple perquè jo crec que no hi havia gent més barallada entre ella que els pares de la pàtria nord-americana, i fixa't, van aconseguir fer, almenys dissenyar un país, després ja tot es va anar esgarrant, un país que tenia, que era essencialment revolucionari, no? M'heu convocat perquè us expliqui l'experiència de Súmate, i això és el que voldria fer. És una experiència, jo encara, bueno, encara no, clar, soc membre, no tinc cap càrrec tampoc a Súmate, perquè tampoc no hi ha gaires càrrecs a tindre, perquè som 400 socis, dels quals, diguéssim, participació activa i constant, doncs potser 70, 80, 90 persones màxim, això sí, per tot el país, hem arribat fins a Ponent, aquí a Tarragona també hi ha gent, en fi, més o menys distribuïts, i és una experiència absolutament interessant i apassionant en aquest sentit. Jo no diria que paral·lel a la CUP, que té una altra trajectòria, però en certes maneres sí que hi ha punts de concordància entre la CUP i Súmate, almenys jo els hi trobo, no? Súmate va néixer en un bar, que és com s'han de fer les coses, digues, no? Jo no hi era, no vol dir que no hi vagi als bars, ni que no m'hi podeu trobar, vull dir que en aquell bar no hi era en aquell moment, igual era un altre bar, però en fi, igual no m'estic liant. Era un bar, crec que a Cervelló, i el president actual de Súmate, Eduardo Reyes, doncs inspirat una mica pel miracle de Sant Vicenç dels Horts, de l'Oriol Junqueras, i dic miracle en el sentit que va sortir com a alcalde un independentista d'Esquerra Republicana en un poble on no sé si el 80 o el 90% de la gent és castellano parlant, estan organitzats amb la Peña Rociera, la Setmana Santa Andaluza, és a dir, és un poble d'aquells que fa 10-15 anys eren no catalans, s'entén, no? O tal com ens deien, i és així com es diu, no territorio comanche, per dir-ho així, no? I nosaltres a Súmate aquest terme l'hem utilitzat i l'hem revertit, perquè al final resulta que els territoris comanxes estan plens de vitalitat i de ganes de canviar. Bé, el cas que, veient que es podia tindre un alcalde independentista en un poble en el qual no hi havia, diguéssim, tradició de l'independentisme de cap mena, l'Eduardo Reyes i més gent van començar a plantejar que efectivament l'independentisme aquest, el que va començar, diguéssim, l'any 9, no?, l'Arenys de Munt, per posar una data, no?, aquesta embranzida que va de l'any 9 i el 10, a l'11 no sé què va passar, no va passar res, perquè la manifestació del 2010 de juny en contra de la sentència de l'Estatut, l'11 de setembre del 2011 hi havia poca gent a Barcelona, i el 12 ja va ser
fins ara, no? Doncs que aquesta, aquesta proposta, absolutament revolucionària, que és l'independentisme, és a dir, fundar una república catalana, doncs es podia explicar entre els pobles de l'àrea metropolitana de Barcelona i l'àrea metropolitana de Tarragona, sobretot, i també a Girona, a molts pobles que no, on no hi arribava, no? Sobretot vam percebre i que l'ANC, que era en aquells moments l'entitat i l'organisme dedicat a fer apostolat o agitació i propaganda, com li vulgueu dir, del projecte independentista, doncs... Ai, que és maco. He dit ANC i ha sonit els violins, eh? L'ANC... No. Jo sí que sonia. Dèiem que això, arribava a l'ANC, això també ha canviat, però plantant una paradeta amb una estelada gegant, tots com estelades per tot arreu, i dic, no portant la barretina, però pràcticament, no? I segons quins barris, doncs això no és que produeix rebuig, sinó que hi havia un problema de comunicació. No s'entenia què volien dir entre els veïns del barri i la gent que proposava, no? Precisament perquè hi havia tota una simbologia i tot un llenguatge que no connectava amb molts i molts barris de tot el Principat, i en aquest cas de Barcelona, no? Vam pensar a Sumater que el missatge podia arribar a tothom, però que el problema era els còdics comunicatius. I per això Sumater neix com independentistes que s'expressen en castellà. Això no té cap base filosòfica, ni cap base política ni lingüística seriosa. I ho explico per una cosa. Ara ja ha tornat a sortir el debat sobre l'oficialitat del castellà i del català i tot això, que Sumater ens ha agafat al mig perquè no tenim doctrina. No, Sumater s'expressa en castellà no perquè vulgui la cooficialitat del castellà i del català, molt menys el bilingüisme a l'escola, ni cap mena d'aquestes propostes. És a dir, Sumater no té doctrina sobre això perquè no ha nascut per reflexionar ni incidir sobre el tema de la llengua. És un grup de, diguéssim, tàctic, per dir-ho d'alguna manera, un grup d'acció de carrer, a peu de carrer, que creu, lògicament, feta per castellanoparlants, que creu que en castellà i sense la simbologia tradicional de l'ANC, doncs es podia arribar més lluny, no? Es podíem arribar als barris on no arribaven altres organitzacions. Llavors, no és... Insisteixo perquè a vegades a Sumater se'ns acusa d'això, no? De ser com un... Bueno, un reducte del bilingüisme castellanoparlant o que tenim alguna mena de doctrina secreta sobre el tema. No, és un grup de gent que vol arribar, que vol que el missatge de la independència, que vol que el missatge de la construcció popular de la República Catalana arribi on fins ara no s'arribava. I a poc a poc, i amb bona lletra, doncs vam anar aplegant gent. Jo em vaig sumar quan van arribar la primera assemblea, o sigui, un pis, és que semblava un pis franc d'aquests de... Més era el pis dels pares d'un membre de Sumater i està com decorat del Cuéntame, saps? Com t'has explicat, saps? Tot de platets, un aparador d'aquest de fòrmic antics i tal, no? I allà nosaltres mirant i semblàvem, no sé, un comando d'aquests dels anys 70 d'alguna cosa antifranquista estranya, i allà, doncs, en un sofà, doncs, bé, no? Vam començar a fer Sumater de Barcelona i fins ara... hem de dir que Òmnium i ANC han estat fonamentals perquè Sumater funcionés, és a dir, ens han cedit tota la infraestructura possible, que és molta, en el cas d'ANC, sobretot d'Òmnium, pels anys que porten. Ara us parlaré també dels efectes que hem fet sobretot en Òmnium, no? Però és una cosa, d'entre dels miracles que jo crec que s'estan flairant en aquest procés, un és que per primera vegada els catalans no ens barallem per coses que no necessitem barallar-nos, no? Que era molt típic, diguéssim, que de seguida estiguéssim emprenyats uns als altres per nimietats, no? I aquí la generositat de l'ANC en general i d'Òmnium, tot i les discussions aferrissades que tenim els de Sumater amb l'ANC i Òmnium, són tremendes, perquè clar, nosaltres, hòstia, que heu de ser més... I perdoneu, bueno, l'expressió l'utilitzem nosaltres, no? Heu de ser més xarneus, no? Hem d'arribar, perquè clar, nosaltres...
ens autodiem, és que clar, no podeu, és que la gent, hi ha molts llocs on no s'arriba, hi ha molts llocs on no se sap això que estem fent, molta gent que veu la Sexta, Telecinco, la 1 i no veu TV3 i ni tan sols sap el que està passant i el que estem fent, i doncs bueno, ens barallem, barallem a fi de bé i ens barallem, diguéssim, sense trencar la col·laboració. I aquesta experiència de, no sé si un any i mig o pràcticament dos de Súmate, ha estat absolutament fantàstica. Primer perquè la gent de Súmate és gent que no havia estat, molta gent de Súmate no havia estat organitzada políticament en res. És a dir, gent que surt directament de la feina o de casa i per primera vegada s'agrupa políticament en una cosa tan complicada com és anar a un barri de perifèria a explicar la creació d'una república catalana, no? O sigui, no era una qüestió veïnal, que mai has participat en política i la primera feina que fas és una cosa veïnal, que és el pas lògic, o entres en el sindicat perquè la teva fàbrica ha de tancar. No, directament passes d'estar a casa a fundar una república, diguéssim, no? I és meravellós, perquè, clar, trobes tota l'empenta de la gent que hem, perquè jo també m'hi sumo, hem arribat a l'independentisme i a més a l'acció directa i persistent per construir la independència del país a partir de motius absolutament racionals. És a dir, no tenim una altra sortida. I això és el que més et trobes a la gent de Súmate. No, és que tot el que hi ha, tot el que estem veient, l'única cosa és trencar, no? Fundar una república en el sentit de la radicalitat democràtica, i després de la radicalitat del discurs m'agradarà reprendre, no? I llavors hi ha des d'ebanistes a gent de fàbrica, des de netejadores de pisos a estudiants, a bidells d'institut a aturats, en fi, tota mena de gent fantàstica que dedica, doncs, com la majoria, com la gent de la CUP, no? Que dedica les hores que no té a muntar aquest projecte. Què hem aconseguit? Ara la pregunta que sempre fan, però heu convençut algú? És la següent pregunta, no? Jo crec que sí. A nosaltres segur que ens hem convençut de que el que potser fos una intuïció i una il·lusió ara és una certesa i una causa justa. I jo crec que una causa per tota la vida, perquè a més, clar, fundar una república ens durarà això, ens hi dedicarem tota la vida, no? Això. Després, tampoc sé si hem convençut a ningú, però ens divertim moltíssim, perquè una altra de les coses que jo crec que hem de destacar d'allò que pomposament i administrativament i ja de manera una mica kafkiana, no?, li diuen el procés, i que vist des de fora, a les reunions de les executives i dels líders i tal, no dona la mesura del que realment jo tinc com a experiència que ha estat el procés, que és que ho estic passant teta, no? I disfruto com un, es pot dir com un enano, no? Encara, sí, disfruto com un enano a les reunions que continuen fer-se en els bars, també. Cada vegada que veuen vindre la gent de Súmate, com s'espanta la gent d'Òmnium, no? Perquè nosaltres, clar, som com una família gitana, anem de 10 a 10 o de 14 en 14, vull dir, apareixem tots allà. El president Mas ens va convocar a una reunió fa un any i pico, i jo crec que ell era el Mas i l'OMS només. I crec que esperaven el president i un altre. Vam anar 16. I a més tots mudats com si anéssim a la boda, saps? Tots allò planxats. La cara del president era l'OMS com... D'on han sortit aquesta penya? I tot, presidente, presidente, no afloje. És que era el Vicente de Baix Llobregat que venia. Te voy a decir una cosa, si usted no afloja, tiene todo el país detrás. Y si hay que meterse aquí al palo a defenderle, le defendemos a hòsties o como sea. Clar, el Mas tortugat que mai a la vida segurament s'havia trobat amb 16 cafres com nosaltres allà dintre. A la hora, clar, teníem una reunió per 10 minuts, ens va tindre una hora i mitja. I deia, no, i va començar en català i al final ja xarnegajava. Diu, explicadme com una mica és el que passa fora, no? Perquè clar, al final ja anaven... S'havia liat com tots nosaltres, no? Divertidíssim. Clar, atabalat l'home, no? Veure l'Artur Mas atabalat també és molt divertit, no? És a dir, que hi ha aquesta dimensió no només popular, no només d'enquadrament de gent que mai havia fet política, és molt difícil que una persona, jo què sé, com la Nicolassa, que es dedica a netejar pisos a Tarragona i que té 50 i tants o 60 pràcticament, que mai ha fet política, i que diu, no, si jo soy española, però independentista català,
que arribi a la conclusió només d'això, i a més entri una praxis política, s'enquadri en una organització i a més es dediqui a les hores que s'hi dedica, vol dir que la idea és molt, molt suggeridora i molt potent i molt divertida, perquè això avorrit no es pot fer, perquè si no tornes a casa, no? Llavors, la pregunta que m'heu he fet i més que callat d'autocontestar-me, que si hem convençut algú, jo crec que sí, perquè l'exemple té això, no? Hem anat aplegant gent, gent que sobretot, i no sé si us molesten les paraules, però són les que utilitzem a Súmate, no? Que, diguéssim, ha assumit la seva independentisme xarnego, per dir-ho d'alguna manera, que ha dit, hosti, doncs sí, clar, el meu pare és de Múrcia, d'Extremadura, però jo sóc català. Fins i tot jo sóc de Múrcia, sóc d'Extremadura, però estic aquí, sóc català. I a més, ser català no m'obliga a ser altra cosa que tindre un compromís amb el lloc on visc. No m'obliga ni a canviar de llengua, ni a canviar de gustos, ni de música, ni de fins i tot el vicepresident de Súmate és soci del Madrid, quan ja és un límit una mica exagerat. Això li hem demanat que, sisplau, algun dia quan guanya el Madrid ve amb la samarreta. I el meu país ha de ser tolerat, però hòstia, Manolo, porta-te un poc, sobretot amb la dècima va ser molt dur, allò, això sí que... Estem d'acord amb la independència, però hi ha coses que amb Cristiano Ronaldo no. Total, descobrir que aquest procés, aquest país, insisteixo, que estem flairant i que estem construint, no obliga res més que el compromís amb el país, no? I amb el país vol dir amb el futur, amb les institucions que volem crear i amb el compromís cívic entre nosaltres, no? En aquest sentit sí que hem convençut, potser quantitativament no ho sé quants, però l'exemple hi és. I sobretot perquè ens hem autoconvençut i hem descobert és que el que us deia abans, els territoris comanxes no existeixen. I el país, i això sí que és el tema que m'agradaria una mica, perquè l'Albert ho ha apuntat i potser podem parlar-ne més, no? El país està, és com un formatge d'aquests, s'està foradant tot el que teníem sòlid, que creiem que era així, el relat sobre el que era ser catalanet, o ser xarneu, o ser de Convergència, ser del PSC, aquesta divisió catalana, no? Que si tu parlaves català a casa, doncs havies de ser més de Ferrusola, i si no, eres més de Felipe, totes aquestes coses, això és com s'està foradant per tot arreu. Trobes indepes a llocs raríssims, indepes raríssims, vas a centres civils que dius, hòstia, aquí ens fotran, aquí tindrem problema. I gent absolutament conscienciada de... Bueno, la idea bàsica és, esto hay que petarlo, ¿no? ¿Y qué hacemos? ¿No? Ya tardamos, ¿no? Seria una mica la idea global és aquesta, ¿no? I que si ha de ser a través de la República Catalana, pues adelante, ¿no? I si ha de ser, ¿no? Aquesta idea és sorprenent, i això sí que, insisteixo, no sé si ha convençut a gaire gent, però a mi m'ha convençut que això és infinitament més sòlid que l'agenda administrativa del procés, que és a més, que crec que és un error que tots tenim, en què ens estem sempre fixant, no? I el 27, i el 12, la reunió, i després... No, per sota, i aquest gruyère, que ja sé que el gruyère és el formatge que no té forats, però l'altre és elemental, no? El fet de forats. Però bueno, diré gruyère perquè és que... Doncs aquest gruyère està funcionant fantàsticament. I com funciona també, i aquí sí que crec que hem convençut a molta gent, i que és sorprenent, i que també ha sigut divertidíssim, és que el Súmate, quan ha fet forat, és a l'altra banda, diguéssim. Hem convençut el catalanisme, els catalanets tocats i posats, el catalanisme més queco, més sèrio, més formalet, més d'Institut d'Estudis Catalans, que era la gent d'Òmnium i molta gent de l'ANC, que en principi creia que això era una cosa, doncs, de catalans, no? I ha descobert que hi havia per sota un país que els hi ha passat per sobre, no? No, no, és que els catalans són molt més grans, les catalanitats que hi ha a Catalunya ara són absolutament mutants, diverses i àmplies, i ha sigut fantàstic veure com... Clar, jo recordo la primera presentació que vam fer de Súmate, a més ho vam fer a la seu de Comissions Obreres, clar, no? Un sindicat, on voleu que anem, no? És gent currante, doncs un sindicat, a Via Laietana, i a primera fila hi havia el Sala Martí, hi havia la Muriel Casals i tot això. No m'estic... Vull dir, tot això ho dic de veritat, que és xulíssim, no estic
fent ironies ni burlant-me de cap posició ni de cap ideologia. Insisteixo que, fins i, que és precisament el contrari, com crees una espècie d'empatia tremenda. I quan vam acabar hi havia també el Francesc Marc Álvaro i no sé qui més de la Junta de l'Òmnium i tal. No? Clar, l'acte va ser un desastre. No, no sabíem ni què dir, presidente, bueno, que no sé, que venga, que, saps, aquestes coses, que venga, parante i tal. No? Van sortir i la Mollera ens deia, no? Dic, hosti, estic entusiasmada, això no ho tenim a Òmnium. Que clar, que hem de tindre això, no? Clar, dic, és útil, no? Sí, és una entitat sòlida, clar, però clar, clar que no ho teniu. Us falta la meitat del país, potser, no? Que no teniu. Nosaltres no teníem aquesta catalanitat, no? Allò de llengua, país i cultura, no? Això Sumate no ho té. I ells no tenien el carrer, els nous catalans, però no els nous catalans en sentit de Candel, no, que s'han d'integrar, sinó els nous discursos sobre ser català, les noves maneres absolutament naturals de ser català. I es van quedar entusiasmats. No? I clar, hi ha aquesta col·lisió, no, que és xulíssim, perquè no és un país nou, perquè a més, clar, jo no soc immigrant, jo soc català, i si els meus pares no són immigrants, eren catalans també, jo tinc avis de fora. I quan parles a algú que els dos, bueno, el president fa els 9 anys va vindre aquí i ni no és immigrant, és català, no? Llavors ja no estem parlant d'immigració en un sentit anys 60-70, no? I sobretot com ara es torna a intentar dir, no? Que hi ha una Catalunya immigrant que arriba amb la maleta de cartró parlant en castellà i uns burgesos catalans que els exploten que parlen en català i que són els guardians de la cultura catalana. Tot això està patadíssim ja, no? I aquí el Coque, que és el número 2, és un andalús, gay, balla jotes, però és andalús, però balla jotes, en un grup jotero. Però és que ha actuat a tot arreu, diu, no, si estuviera bailando jotes en el Congo, no preguntés com va arribar a bailar jotes en el Congo. I va de número 2 a Hospitalet, per Esquerra Republicana. Clar, aquests mics. I no és un esquizo, ni un boig, ni un demente, és normal, està passant. I això és una mica, no només Súmate, sinó és la Catalunya que també recull, jo crec, la CUP també, i recull moltes organitzacions, no només polítiques, sinó socials i sindicals que estan a peu de carrer, no? Recullen això, i això no és una marcianada, aquest perfil no és marciano, és el perfil del futur, és el perfil que ens anem trobant. I com a, fixeu-vos que fins i tot a Súmate hi ha també una altra organització, que és germana nostra, que es diu Sí amb Nosaltres, que aplega a gent de l'última immigració. I quan dic última immigració, això ho entendreu, es va intentar i vam intentar sobretot que no fos només latinoamericana, ni africana, ni magrebí, sinó que també hi ha noruecs, alemanys, que és el que parlàvem aquí, no? Que aquí està ple d'alemanys, holandesos, però no participen políticament del país, estan tancats a l'urbanització i no volen saber res del lloc on són, no? Llavors ens interessava molt que si en nosaltres participés també la migració cap a Catalunya europea, també. Hi ha italians, gent que porta 20 o 30 anys, i ens interessava també incorporar aquestes noves catalanitats dintre. I si en nosaltres aporta, a més, un aspecte de lluita per la independència que és molt interessant, i que en parlem, jo crec, massa poc, que és que la independència farà dels migrants veïns, no? Farà dels estrangers ciutadans catalans, perquè, òbviament, català és tot aquell que està en aquest moment ara al país, i si aconseguim la independència, tots seran veïns. Llavors, incorporarem de saque uns catalans que no ens imaginàvem, que estan aquí però que s'incorporaran a la vida política, a la vida social, a la vida cultural, a la vida sindical i laboral del país. I estem parlant d'un 1.100.000 persones que van arribar des de principis de segle. I un país que pot incorporar 1 milió de persones, donar-los el passaport català i dir-los, vinga, ara expliqueu-nos quina és també la vostra Catalunya i com barregem totes aquestes tradicions i cultures i llengües i maneres de veure el món des de la igualtat ciutadana. No jo amb el DNI, tu amb el NIE, que és com funciona aquí al Reino d'Espanya. Perquè aquí, clar, hem d'integrar els immigrants, però jo tinc el passaport i el DNI i ells tenen uns paperets, que després ha de ser un paperet una mica més sòlid, després de 10 anys el plastifiquen, aquell paperet, però no els serveix per pagar impostos, però no per votar, no?
Llavors, siguem nosaltres, també volem incidir en una de les grans potències de la, del moviment independentista, que és que, jo que no sé si històricament ha passat mai enlloc, no? Que és que agafes a un milió de persones que estan irregulars i els hi dones tots els drets de ciutadania i a més els obligues amb aquest gest a participar i a, políticament, eh? Del discurs de la construcció de la república, no? Així que suma't i siguem nosaltres, ara estem, bueno, estem treballant com sempre però de manera diferent i us explico la situació actual del que estem fent i jo ja callo, no? Ja foto un rato. Jo us he dit, jo quan començo. Què estem fent ara? El que estàvem fent fins ara era picar pedra, cosa que també us sonarà perquè si estem a la, no? Amb el cartell de la CUP, això de picar pedra també és diguéssim, essencial, no? Actes a centres cívics, a barris, a les portes del mercat, a allò tríptics, oiga, la independència, ay, es mi hijo que es independentista, no? Aquestes coses, experiències xulíssimes, però bé, arribant on arribàvem. Nosaltres teníem la idea que el nou N ens havíem de dissoldre, perquè filosòficament, clar, independentistes castellanoparlants no té més sentit, no és una categoria. No som una ètnia, ni som una... No, som catalans normals, que a més tots parlem català. A més, clar, hi ha reunions de sumada que es parla en català a Fabrià, fantàstic, perquè clar, tots... És a dir, no té més sentit que nosaltres creiem, com alguns catalans de bona fe, que després del 9N em feia falta ja fer més pedagogia i que hauríem de començar a fer desobediència, no? Que és el que ens tocava, no? I començar... Però bé, com la cosa s'ha allargat, jo crec que hi ha gent que ho està passant tan bé amb el procés, igual que nosaltres, que ha pensat que potser un any més de procés que ho disfrutaríem més, no? I que, doncs bueno, no, fins a setembre, va, portem-ho fins al 27 de setembre, que així tindrem un any més de gaudir d'aquest meravellós procés. Doncs bé, com no hi ha hagut trencament ni ruptura ni hi ha hagut desobediència, sinó que ens han donat una pròrroga perquè ens ho passem millor, doncs nosaltres el que hem entès a Sumate és que no podíem anar a repetir els mateixos centres cívics ni extendre el mateix discurs, perquè nosaltres era un discurs de convenciment, però de convenciment per arribar a una ruptura democràtica i a la fundació de la república. I llavors, ara estem treballant dintre de ANC i Òmnium, no integrats amb ells, sinó com una tercera pota, ANC, Òmnium i nosaltres, amb una sèrie de projectes que jo crec que són xulíssims i us faré un petit esbós perquè començaran el 29 de maig, quan acabi la... Us faré partíceps i us obligo pràcticament, mano militari, a que us apunteu, participeu i col·laboreu perquè necessitarem moltes mans, no? A partir del 29 de maig, quan acabi les municipals, doncs presentarem aquests... Són dos projectes, bàsicament, no? Un que és més d'ANC i Òmnium i un altre que és més, és molt característica suma, o sigui, és més punky, per dir-ho així, no? És una mica més gamberro. Està centrat en el debat constituent. Jo crec, ja sabeu que la Constitució la va fer el jutge Vidal, ell sol, a casa seva, que està molt bé, però clar, en fi, els altres catalans també vam pensar, escolta, i també, igual també volem fer les nostres constitucions. Doncs es va constituir... es va reunir a tota la gent que estava pendent de fer debats constituents. O sigui, debats pedagògics d'explicar a la gent per què serveix una Constitució i per què l'hem de fer entre totes i per què ha de ser un debat obert o popular, bé sigui grups de juristes que estan dissenyant i mirant quines són les Constitucions més interessants o els articles o com és la manera d'implementar una Constitució i com trencar la legislació espanyola, que també és molt interessant perquè hi ha gent absolutament saberuda, catedràtic, i tot això és que estan pensant a com trencar la legalitat. I un catedràtic de dret que t'estigui parlant de com trencar la legalitat, la veritat és que també és molt divertit, no? I que engresca molt. No, això... Bé, en fi, que s'estan jugant la presó, segons ells. I després hi ha molta gent que està també redactant constitucions o està, doncs, des de mons sectorials, intentant dir, bueno, hi ha gent de col·legi d'enginyers, no? Per exemple, hi ha una noia de col·legi d'enginyers. Doncs els enginyers estem fent, doncs, uns textos sobre quins són els aspectes sobre enginyeria civil, tal, que podien ser interessants pel país. Bé, marcianades les que vulguis. Les primeres reunions eren una sala petiteta,
no us podeu imaginar la quantitat de gent que està fent constitucions a Catalunya. Però, no, jo també tinc la meva, jo tinc el meu grup de debat. Aquesta cacofonia la volem endreçar una mica i ordenar, i es dirà reinicia.cat, principis, un portal on totes les activitats sobre aquest debat constituent, que jo crec que és interessant, perquè és ficar la ment de dir, no volem, ja no estem en la independència la tenim clara, estem en la Constitució de la República. És a dir, estem pensant quines lleis volem que ens governin, com es fan les lleis, què ens interessa al país, quins són els aspectes que podem destacar, és a dir, donar un pas més, ja no pensant en diguéssim, a la independència com una porta a traspassar, sinó el debat constituent com ja hem traspassat aquesta porta, mentalment segur, doncs comencem a debatre com hem d'afrontar la república. Reinicia.cat, en principi, aplegaria totes aquestes iniciatives i es demana que hi hagi això, debat popular, que la gent organitzi actes, de tota mena, és igual, ja anirem veient. I el que estem fent ara sumate, que és la Consti perquè és, diguéssim, bilingüe, és la Consti en castellà i en català, evidentment, és el mateix, després perquè no és la Constitució ni la Constitució, que és molt sèrio, sinó que és la Consti, que ja l'hem fet una mica de barri, no, això és la Consti, no? Això ho fem nosaltres, això es fa al carrer, això no ho fareu dels patxos, no? Que volem, sobretot, aplicar una mica l'experiència de sumate a l'hora de fer actes, és a dir, volem que sigui més callejero, més popular, baixar l'edat de participació als actes independentistes, que també moltes vegades és gent o convençuda o de certa edat, anar als barris i dir, escolta, dona igual si ets indepe o no, digue'ns quines lleis t'agradaria imaginar, com t'agradaria imaginar el país, no? Tu, sobre qualsevol tema, tu què faries, no? Increpar no, seria interrogar, incidir a la gent que igual no és del sí no o del no, però demanar-li igualment l'opinió, no? I aquests són els dos projectes en els que estem ficats ara, la Reinicia i la Consti, que doncs, esperem que tots els presents esteu convocats a organitzar. Seria una mica com de marca blanca i llavors es tracta, escolta, mira, que estem aquí a Sou de Calafell, que volíem, no? Hem pensat fer, jo què sé, un vermut constituent, o fer un concert de música, o fer, sí, igual, qualsevol cosa. O un debat, o el que sigui, doncs, es tractaria, doncs, de, bueno, ho dieu i s'organitzaria perquè hi hagués el material compartit, la gràfica, aquestes coses que es feien. El model Correllengua, no sé si us sona, no? Que hi ha un material comú i es van organitzant com a franquícies. I això és el que estem esperant que feu l'Ivan alcalde i l'Albert subalcalde, què seria? Tinent d'alcalde, no? Vale, quan tinguem l'Ivan i l'Albert allò ficat, bueno, més gent, no? Les que sigueu de la llista, doncs quan ja estigueu assentats, el següent pas és aquest. I una petita, ja per acabar la xapa, una petita cosa sobre la radicalitat del discurs que jo crec que és essencial. Jo crec que forma part de l'èxit de tot plegat i del que estem fent tots, no? Que és que no hi ha aposta més radical que la republicana, no? Que el que volem fer. O sigui, fundar una república, no hi ha una cosa per sobre. Que un poble s'aplegui per fundar les seves pròpies institucions i lleis, no hi ha aposta superior. Llavors, clar, quan venen ofertes antigues o noves, de Catalunya o de Madrid, o d'on sigui, de reformar, renovar, de nova política, tu dius, és que tinc el full d'asses, o com es digui, no? Tinc el triomfo, tots els triomfos els tinc nosaltres. Perquè no hi ha radicalitat més gran que això, que dir, no, un procés constituent popular, no per reformar una Constitució, sinó per fundar totes les institucions que ens governaran, no? I sobretot, i per això ja acabo, és imprescindible que els ajuntaments que estiguin constituïts quan aquest moment de trencament i de constitució de dir no, és el poble català qui ens constitueix com a subjecte polític sobirà i popular per crear les seves lleis i institucions, doncs és imprescindible que els ajuntaments siguin la gran pinya, la base, des d'on un pugui dir, no, és que a més tenim els ajuntaments, tenim les viles i pobles i ciutats del país fent pinya, perquè això sí que no es pot moure, diguéssim. Quan tens un ajuntament, ets l'ajuntament, no? I per això és tan important votar
anava dient que el sobiranista no, votar la CUP i ja està, no? Perquè ens hem d'anar, no? No cal votar a les opcions sobiranistes, ja veiem, jo com a suma que no puc dir això perquè som transversals, però és igual, si posats a la tria opció sobiranista, el millor és la CUP i ja està. Però jo crec que serà molt important per això, i que no disminuïm mai la radicalitat del discurs, perquè és precisament la força de la independència, la força del moviment independentista està en la seva radicalitat. No té altra força, perquè tindre una bandereta a l'ONU o no tindre, això és més o menys ridícul. La força és que és absolutament radical, perquè és ara, nosaltres, i per canviar-ho tot realment, no? I per fundar-ho tot de nou. I això no hi ha aposta superior, així que és molt interessant el que deia l'Albert, no? Davant de gent que per agradar a unes majories baixa l'aposta, jo crec que nosaltres, per seduir i mobilitzar a les majories del país, el que hem de fer és el contrari, és augmentar l'aposta i radicalitzar-la. I ja està. Perdoneu, eh?